I avui ens visita en Gabriel Jordà, investigador Ramón y Cajal de l'Institut Mediterrani d'Estudis Avançats, a l'IMEDEA, on hi ha treballat des del 2005. I dit on hi ha treballat, no sé si dir passat, un passat present, no sé què haig de dir. Bon dia, acosta't al micròfon, com estàs? Bon dia, molt bé. Ha treballat fins aquesta setmana. Efectivament. Fins aquesta setmana. I a partir de la que ve, investigador al Centre Oceanogràfic de Balears, a l'Institut Espanyol d'Oceanografia. En Gabriel Jordà és físic de formació, oceanògraf de professió i d'uns anys centrat en l'estudi del clima marí i en particular del passat i el futur del clima del Mediterrani i de com afectarà els ecosistemes marins. Aquesta setmana ha pronunciat una conferència organitzada pel Laboratori d'Investigació Interdisciplinar de sobre el canvi climàtic de la Universitat de les Illes Balears i una conferència sobre els efectes del canvi climàtic sobre el nivell de la mar, que és el tema que porta en Gabriel Jordà, en Biel Jordà, estudiant. Quants anys fa que estudies tu això? Ja deu fer bé una dècada, tot això. I una de les sensacions que vas tenir l'altre dia, Biel Jordà, sentint-te en aquesta conferència, és que tot ho feies tan fàcil. Qualsevol cosa que m'imagino, qualsevol diapositiva amb la qual m'imagino has dedicat anys i anys de feina, ho explicaves sense cap esforç, com si fos la cosa més natural del món. Gràcies, gràcies, és un gran afalac. Efectivament, bé, clar, de fet, en el final molts conceptes no són especialment complicats, no? De vegades mos perdem amb aquesta terminologia, però moltes de les coses que passen a la natura són bones d'entendre perquè ho estem tocant cada dia. Tenim exemples quan omplim la banyera, quan movem el cafè, tenim exemples a petita escala de lo que passa en el clima a nivell del planeta, no? Llavors, diguem, crec que intentar acostar-ho a la gent d'aquesta manera perquè no són complicades, no? Vull dir que no tinguin por a entendre. Biel, les Balears poden ser més vulnerables que altres llocs, potser perquè no estan habituades a canvis importants de nivell de la mar? Sí, efectivament. Un poc l'estudi que hem fet i que vam presentar a la xerrada aquesta que has mencionat era que precisament els mars marginals, i aquí estem xerrant de mars semitancats com el Mediterrani, el Carib, el mar de Japó, són uns mars que, on normalment la mar no varia molt. És a dir, no tenim les marees que tenien a l'Atlàntic Nord on veiem que pugi i baixa la mà 10 metres, no? en 12 hores, sinó que aquí la mà se mou bastant menys. Llavors, les pujades que esperam degut al canvi climàtic mos agafaran, per dir-ho d'alguna manera, com a més desprevinguts. És a dir, aquí tota la societat, totes les infraestructures no estan preparades per tenir canvis grossos, no? Llavors, una mateixa pujada aquí pensam que mos farà més mal que altres bandes. Per tant, l'augment del nivell de la mà dependria, o depèn, de diversos factors, no? Mm-hmm. Sí, efectivament. Clar, diguem, l'encalentiment global afectarà de diverses maneres a nivell de la mà, no? La mà varia per moltes coses, moltes causes, moltes coses són naturals, diguem, s'encalenteix a l'estiu i se refreda a l'hivern, i per tant se dilata i se contreu, no passa res. També de vegades plou més, anys que plou més damunt la mà que d'altres, llavors també això fa canviar el nivell de la mà. O temporades on hi ha més de gel, no? De gel que hi ha damunt la terra, no? Damunt del continent. Clar, llavors, l'encalentiment global afectarà a cada un d'aquests factors, d'aquests mecanismes, d'una manera diferent. I en particular, el que més mos afectarà serà que hi haurà més de gel que hi ha damunt la Terra, diguem que a les glaceres, a les plataformes de gel de l'Antàrtida o Groenlàndia, i també a l'expansió tèrmica. Com que l'aigua estarà més calenta, s'expandirà. Llavors, aquestes dues coses seran bàsicament lo principal que mos farà que pugi la mà. El desgel de Groenlàndia i del Pol Nord afecta bastant més que l'Antàrtida, no? Tinc entès? A dia d'avui sí. Aquí hem de distingir, diguem, quan xerrem del Pol Nord és un gel que està surant damunt la mà i aquest no afecta. Aquest és com el glaçó que tenim dins un tassó, que quan els oients ho poden fer la prova, no? Si tenen un tassó d'aigua i un glaçó, i quan s'hagi fos el glaçó veuran que el nivell del tassó no ha canviat. Queda igual. Sí. Queda això igual. Va ser la pregunta del concurs d'un programa nostre. Sí. I això va ser, record, de manera molt gràfica, la primera classe que vas rebre a l'Antàrtida, en presència també d'aquest senyor que tenim aquí
avui, sí. Gabriel Jordà. Idò, però en canvi el problema és el gel que a dia d'avui està damunt la Terra, no? El gel que està damunt Groenlàndia o l'Antàrtida, no? O els glacials. De fet, a dia d'avui, diguem, els darrers anys, el factor que ha contribuït més són els de gel, de gel que hi ha als glacials, seguit molt de prop per Groenlàndia i l'Antàrtida, diguem, seria un 10%, no? Els altres són un 25-30%, l'Antàrtida és un 10%. Clar, el problema és aquell gel que no està dins l'aigua, sinó que està damunt roca, per entendre'ns. Efectivament. Aquí sí, que si entra en contacte amb l'aigua, el volum augmenta. Això mateix. Sabem que hi ha diversos escenaris d'augment del nivell de la mar d'aquí a final de segle, però quin és el més... Bueno, hi ha dos escenaris sempre, no? L'optimista i el pessimista. Bé, realment, la gent, diguem, tot això dels escenaris, la gent que fa feina, intenten ser bastant escrupolosos i mirar molt d'escenaris variats, no? Diguem, posant-nos en que el món se torna més ecològic però seguim creixent, o que mos tornem, o que passam de tot i seguim com fins ara, o que, diguem, hi ha moltes combinacions possibles. Però és veritat que, de cara a presentar resultats, per fer-ho simple, treballem sempre intentant xerrar d'un escenari pessimista i un optimista, val? Pel que fa a emissions. Un pessimista seria, seguim tot com fins ara, vull dir, seguim augmentant-se creixent, seguim basant-nos en energies fòssils, de combustibles fòssils, i seguim emitint gasos al mateix ritme que fins ara. I l'escenari optimista seria que fem cas al que diuen els científics i com intentant... Com en Gabriel Jordà. Sí, però no només, eh? Vull dir, aquí també és important que quedi clar que diguem que hi ha molt poc temes en ciència, en política, en qualsevol cosa, que hi hagi tant de consens com es que hi ha amb això. D'aquest fet de si seguim en aquest ritme, tindrem problemes molt mals d'aturar. En Trump no està d'acord. Clar, perquè... efectivament, vull dir, però al final en Trump, jo no crec que tampoc sigui... que sigui curt, perquè mos entenguem, no? Sinó simplement en que li interessa més tenir un guany a curt plaç, perquè ha pujat en el poder prometent coses a curt plaç, que no pensant a llarg terme, no? Efectivament, això... perquè en Trump d'aquí 4 anys vés a saber si seguirà en el seu lloc, i en canvi climàtic, en canvi d'aquí 4 anys seguirà en el seu lloc, i per molt de temps. Efectivament, de fet, fins i tot si ara mos tornàssim tots superverd, una economia verda, no emetíssim un sol gram més de CO2, la temperatura del planeta seguiria pujant encara durant 10 o 15 anys, perquè el sistema té molta inèrcia. Quin és l'impacte, Biel, d'aquests dos escenaris que has dibuixat? El positiu i l'optimista i el pessimista? Entenc que és pel Mediterrani o per les illes, eh? Sí. Pel que fa al nivell del mar, mira, si demostràssim l'escenari optimista, diguem, la mà comptant que podria pujar encara uns 30-40 centímetres a final del segle XXI. Val? En l'escenari pessimista estarien xerrant d'uns 70 centímetres. Això s'ha de dir que són escenaris conservadors, perquè encara que sigui pessimista hi ha gent que està treballant en xifres més altes. Val? De moment nosaltres no les emprem perquè 70 ja és bastant problemàtic, no? I els altres són un poc més, bueno, estan més subjectes a discussió, però com a mínim, diguem, amb un escenari seguint emetint com a tal, com ara, 70 centímetres fàcilment. I el que de vegades s'oblida és que 70 centímetres pareix que no és molt, pareix que és, bueno, és poca cosa, però que damunt d'això és on van les ones, on van les tormentes, etc. No? I llavors, les tormentes que poden tenir ara si vent, que, bueno, que no fan molt de mal, que mos esquiten un poc en el passeig marítim, damunt d'aquests 70 centímetres faran que les ones entrin tranquil·lament damunt dels passatges, que s'enduguin tota l'arena de la platja, etc. No? 70, l'escenari pessimista, i el optimista, has dit? Uns 30-40. Uns 30-40. I això m'imagino que pot tenir un efecte sobre les platges, sobre la sorra. Sí, una cosa tan simple com que si la mà està més amunt, arriba més endins. Vull dir, com que tenim... Normalment el que passa en les platges d'arena, això estem xerrant de platges així, diguem, de poca pendent, d'arena, no?, bàsicament, és que quan estan en un estat natural, el sistema s'adapta de forma natural. Vull dir, simplement puja la mà i totes les dunes se van cap endarrere, la platja s'adapta i tot queda més o menys igual, però un poc desplaçat. El que passa és que ara quasi totes les platges de Balears les tenim, diguem, estan antropitzades, tenim un passeig marítim o un bulevard darrere, tenim unes estructures que fan que la platja no se pugui adaptar. Per tant, una pujada a nivell del mar voldrà dir que s'inundarà. Hi ha una regla més o menys així un poc de general, val? Que no és, però que podríem dir que per cada centímetre que puja podríem perdre mig metre
de platja, no? Llavors una pujada de 70 centímetres i de lo millor estem perdent 35-40 metres de platja en horitzontal. En el passat ja vàrem estar una mica inundats, però era per un altre tema, no? Que el nivell de la mà era més alt, o que nosaltres estàvem més a baix. estava més amunt. Sí, sí, ha tingut, clar, èpoques, diguem, si xerrant de la Terra, com a, des de la seva història, ha tingut fases del nivell de la mar més alt, nivell de la mar molt més baix, vull dir, centenars de metres més baix. És que anàvem en el Puig Major i trobàvem fòssils marins. Mm. Sí, clar, això hauríem de xerrar amb algun geòleg, perquè crec que tindreu qualcú després, sí, sí, que vos podrà acabar de... Perquè a 1.000 metres, diguem, trobar fòssils a 1.000 metres d'altura és un poc... excedeix del meu horitzó històric. També tenim geòlegs, avui tenim tantes coses... Sí, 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 després sabeu, els hi poden demanar. Però vaja, que sí que és veritat que la Terra ha tingut, diguem, la mà que ha pujat un metres per amunt per avall. El que passa, i la Terra, de fet, pel canvi climàtic, en el fons, li importa poc. Mm. O sigui, la Terra seguirà girant, seguirà fent coses, seguirà havent espècies, seguirà havent animals, seran diferents, igual que han canviat en la història. El que passa és que ara nosaltres vivim aquí i, com a qualsevol espècie, som egoistes i volem sobreviure. No es preocupa. I volem sobreviure tal com estem. I el problema és que, amb un canvi d'esclima, pues, i per anar acabant, que se'ns tira el temps al damunt, Biel, tot això també tindrà una... Ja sé que no és el teu tema, però també pot repercutir sobre la biodiversitat. Pot repercutir. Abans xerràvem, ara no xerrarem d'orques, no te preocupis, però xerràvem de taurons blancs i d'algunes espècies que s'estan desplaçant potser a zones que fins ara no eren habituals. Però estic pensant que també pot tenir un impacte sobre la Posidònia oceànica, sobre les praderies de Posidònia. Sí, efectivament. Això no té res a veure amb el nivell de la mà. Diguem, per tots els animals que viuen a la mà, la pujada a nivell no els afecta, però té que veure amb l'encalentiment de l'aigua. Diguem, el problema amb la Posidònia és que té una temperatura a partir de la qual comença a morir, mal? Que és una temperatura de 28 graus que ara, més o menys, no? Que ara només s'hi arriba de forma molt extraordinària, que és molt, molt estrany, però com que, per exemple, preveiem que la temperatura de l'aigua pujarà entre 3 i 4 graus cap al final de segle, vol dir que aquesta temperatura s'estarà superant cada estiu. Per tant, cada estiu la Posidònia estarà patint un, diguem, un estrès que no el podrà superar. Llavors, o bé s'anirà cap als més fondes, o, diguem, perdrà la capacitat funcional, no? I clar, la Posidònia, com bé sabeu, que n'heu xerrat moltes vegades aquí, és la llar d'una quantitat enorme de biodiversitat. Llavors, si perdem aquest substrat, també és d'esperar que perdem no només la biodiversitat, sinó també moltes funcions que ens aporta la Posidònia, com captació d'arena, protecció de la costa, etc. En Gabriel Jordà, com dèiem, ha estat fent feina a l'IMEDEA des del 2005. Molts anys seguits treballant a Esporles. I a partir de la setmana que ve comença una nova etapa a l'Institut Espanyol d'Oceanografia, al Centre Oceanogràfic de Balears. Per què aquest canvi i quina serà la teva tasca en el futur? Bé, el canvi és, bueno, així com està la ciència en aquest estat, la gent podríem d'anar seguint allà on trobem oferta, opcions de feina, no? Jo, si m'idea, estava molt bé i tenia opcions de seguir, però, bueno, la sonografia ha sortit una opció de millora i anem cap allà, però bàsicament per fer la mateixa cosa. És a dir, allà tenim llibertat per investigar i seguir estudiant el clima del Mediterrani i seguiré venint cap aquí quan vulgueu. Doncs des del Balears Fa Ciència te desitgem moltíssima sort, Gabriel Jordà, sabem que la tindràs. Gràcies. I bé, sigui al Centre Sonogràfic o sigui a l'IMEDEA, en tot cas, els teus temes sempre han tingut que veure amb la mà. Uh-huh, efectivament, sí. És el que té ser oceanògraf, que intenta fer feina amb la mà. Doncs sí, en aquest programa no sé com ens ho fem, però jo crec que hi ha una part substancial de temes que tractem que sempre tenen a la mar. Serà perquè estem rodejats d'aigua? Serà per això. Serà per això. I serà perquè tenim dos millors investigadors a Europa. Gràcies, Biel. A vosaltres. Sort. Jibu
I anem a Algèria amb Laura del Valle, investigadora postdoctoral, membre del grup d'investigació de ciències de la Terra de la UIP i del Laboratori Interdisciplinari del Canvi Climàtic. Atenció avui al link, aquest laboratori que sortirà, ja ha sortit, avui ara és el segon moment que surt, i alerta perquè al llarg del programa sortirà bastantes vegades avui. Avui rebem a Laura del Valle. Benvinguda, Laura. Hola. Com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé? Sí, i tant. La Laura ha vingut amb molta empenta, molta força, moltes ganes de viatjar sempre. I tant. Es necessiten moltes ganes, molta il·lusió, moltes ganes de vèncer dificultats pels llocs que tu escolleixes per anar a viatjar, o no? Una mica d'empenta, ho diríem així. Algèria és un dels llocs que fa uns anys calia un poc d'empenta per visitar. No sé si ara mateix les coses ja estan un poc millor. Vaig necessitar un visat. I així tot, quan vaig entrar a l'aeroport, vaig tenir una sèrie de, diguem-ne, problemes. Però bé, vaig poder entrar. Avui amb la Laura anem fins a Tiut. Tiut, sí. Tiut. Sí, sí. Allà hi ha un bosc fossilitzat. Sí. També hi ha unes mines de sal, uns gravats damunt de pedra, unes cicatrius provocades pels terratrèmols a Urà, unes dunes del desert, unes muntanyes i uns rius encaixats. Per què? Per què Algèria? Bé, tot va començar amb un programa que es diu Pau d'Universitats i me van concedir aquesta estada de 2 mesets a Argèlia. 2 mesos? Sí, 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 2 mesets. I arrel d'uns companys que van anar en el desert i un d'ells es va deixar l'anell de casat i el DNI a un bany al hammam, que es I diu... I va deixar anar a cercar-ho. Ell em va dir, diu, Laura, he de tornar, vols venir jo? I vaig anar amb ell i amb una companya, la meva traductora, que d'ara he de dir que en sabia bastant poc, però bé. I vam emprendre aquesta... Aventura. Aquesta aventura, sí, sí. I vam arribar a Tiut, efectivament. On és Tiut? Tiut està al sud d'Argèlia. Quasi la frontera entre Marroc i... Sí, sí, sí. Però bé, com bé has dit, hi van trobar primer de tot els gravats, la pedra, que mos van trobar una família i mos van dir, vine, vine, te mostrarem, perquè allà, clar, el turisme... Res de res. És a dir, eres... com aquell qui diu, els primers occidentals, si se pot dir així, que veien, no? I la primera mallorquina. Sí, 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 perquè els altres eren valencians. Per tant, sí. I molt van ensenyar aquests gravats, que són de prescuts de Tahili, i després vam anar a veure un bosc fossilitzat, sí. Els tenim posats a les xarxes. Avui no hem ni saludat a Ivan López, vam començar el programa, el nostre tècnic de so, ni a na Michelle Blatt, la nostra estudiant d'enginyeria informàtica, i que porta les xarxes, com sabeu, i ens ha posat unes fotografies de Laura del Valle i el seu viatge a Algèria. I una de les fotografies és justament aquests gravats, molt espectaculars, Laura. Sí, sí, a més que no estan massa estudiats, i se pot veure, si vos fixeu bé la fotografia, com hi ha el cos d'una dona... i interconnectat a partir d'una línia cap a Somo, val? I després també dins d'aquesta línia una altra línia cap a un nin. Però el curiós és com la fletxa de l'home, és a dir, l'eina de caça, està connectat en el seu cus. I també podem veure com que en aquell moment hi havia una fauna que ara ja no és. Per exemple, mamuts o gacelas o... Bé, qui diu mamuts, me referé, perdoneu, a elefants i... De quina època estem parlant? Exactament, no t'ho sé dir. No m'ho vull banyar perquè no ho sé. Abans de Crist? Tant... No se sap. S'hauria d'estudiar en detall. Sí, sí, sí. És que no. és molt interessant. Diria una barbària, sincerament. Sí. No, com que no ho sé. No, tranquil·la. I llavors és que és això dels rius encaixats? Doncs, normalment, els rius, quan van transcorrint cap a les muntanyes, sí, es van erosionant. I se van erosionant i fent en forma de U o de V. No? Com quan fem una psiqui. Efectivament, i exactament, el que fan és erosionar i encaixar-se molt. Per què? Perquè aquests dipòsits són molt més blans, sí? I tenen formes tubulars, són muntanyetes molt baixes, i sí. Imagino que la gent d'allà utilitza aquests rius de manera natural, no? És que el bosc allà no hi ha molta de pluges, de precipitació. Són com aquestes gorges que jo les conec del Marroc, que també existeixen, eh? Efectivament, sí. Després hi ha l'oasis, que sí que arriba aigua allà, però normalment jo t'aixer de, potser, 100 quilòmetres a lluny, aquests rius encaixats. Seria com a paleocanals, és a dir, antics. Anem al bosc fossilitzat aquest de Tiut. Increïble.
vaig quedar, és a dir, no sé si la fotografia se pot observar, però la meva cara era de felicitat absoluta. Qui me coneix sap que els fòssils m'apassionen, i veure aquell bosc, perquè per jo, una delícia. Perquè tu t'adediques a ser investigadora del Departament de Ciències de la Terra. Què fas? Ara estem en el Departament de Biologia, el grup de Ciències de la Terra. I què fas exactament a la universitat, Laura? Ara mateix estudio les dunes fòssils i la intercalació amb paleosols i el canvi climàtic, és a dir, les evidències climàtiques. És que avui tot va relacionat, eh? Tot va relacionat. Hem de xerrar del canvi climàtic amb en Gabriel Jordà, de l'IMEDEA, bé, de l'IMEDEA i ara de l'Institut Espanyol d'Oceanografia. Un bosc de fòssils. Sí, increïble, sí. Però com és això? I bolets. I a més se veia com les vetes, tot. Arbres de fins i tot 3 metres de llargària. Jo quan ho vaig veure no tenia paraules. I més que se veuen que estaven col·locats, que van... Però hi ha d'haver unes condicions molt especials perquè un bosc sencer quedi fossilitzat. Sí, la petrificació, exacte, se petrifica. Clar, i és una manera molt interessant per poder saber quines plantes hi havia en aquelles èpoques remotes. Exacte, perquè ara mateix allà tu hi vas i sí, trobes un oasis, però tot l'altre, com veureu les fotografies de les dunes, són d'allà mateix. És a dir, això són uns 5-10 quilòmetres i trobes un camp dunar increïble. Que, per cert, quan jo hi vaig anar, era el 2008-2009, i ningú ho sabia, és a dir, almenys jo no me pensava que acabaves fent feina en dunes fòssils. I en aquell moment ja vaig començar a veure les dunes. I va canviar, sí, te dona a entendre que va canviar totalment el clima. És a dir, d'haver-hi un bosc a no haver-hi res. Clar. I com te desplaces en un país tan gran? Un cotxe. Com un llavall? Bé, allà les carreteres estan en bon estat? No gaire. Però bé, se pot viatjar bé, eh? Jo després vaig anar a Tlemcen amb tren i a Tiut hi vam anar amb una ranxera. Ah? Sí, van ser tres i molt divertit. Jo suposo que també tema de dromedaris, en pla... Bé, no, has dit que pla turístic no. No, allà no n'hi havia ni un, no em vam veure. Però això sí, es van trobar un... Però a la costa, a Orà, potser un poc sí, no? Un poc més? Jo no em vaig veure. No. A Orà, a la ciutat, no em vaig veure. Allà sí que és molt més verd, eh? És a dir, la ciutat era molt més verda. I les restes, se percep d'alguna manera aquestes cicatrius del terratrèmol d'Orà? Sí, se veu amb estructures de formació. És a dir, tu pots veure materials que són sòlids que en un moment donat s'han comportat com a líquids. És a dir, han sofert liquefacció i això és a partir dels terratrèmols. Jo el que anava a fer era estudiar una miqueta... aquests, és a dir, fer com un estat de la qüestió dels terratrèmols a Orà. I el meu tutor me va dir, mira, anem a veure les cicatrius, i sí, ell li deia tantes fractures com en aquestes estructures de formació. Avui som amb Laura del Valle, de la Universitat de les Illes Balears, el departament ha dit de ciències, però Biologia, Ciències de la Terra. Grup de Ciències Grup de la Terra. De Ciències de la Terra. Sí. I també del Laboratori Interdisciplinar del Canvi Climàtic de la Universitat de les Illes Balears, i estem fent aquest repàs per aquest país tan desconegut, veritat, Laura? I tan, sí, tan proper, però tan proper i tan desconegut. I tan lluny. Farem una cosa. Anirem al butlletí de les notícies, de les 12 hores, sentirem les notícies i seguirem de viatge. Molt bé. I parlarem, si t'apareix, de les mines de sal. Les mines de sal, sí. Sí, sí, tant. I d'alguna anècdota, també, ens ha de contar a Laura. D'acord. Per què riu? Perquè me fa molta gràcia i ja només pensar-ho, recordar-ho. Fins ara. Serveis informatius d'IV3 Ràdio. Les notícies de les ciències. El magazín de ciència i medi ambient d'IV3 Ràdio. Amb Enric Colat. سنين الخواليه وايام الناس
Som al Balears Fa Ciència i Vetres Ràdio, segona hora del programa. Hem començat a les 11, avui amb temes diversos sobre jardineria, taurons blancs, canvi climàtic, i després hem anat de viatge fins a Algèria. Som amb Laura del Valle, aquesta investigadora de la Universitat de les Illes Balears, del grup de Ciències de la Terra. Ara ho he dit bé? Beníssim. Molt bé. I com que se'ns havia fet curt el viatge, Laura, us hem demanat que te quedessis aquí una estoneta més amb naltros, perquè volem repassar que algunes coses. Torna'ns a repassar el motiu pel qual tu te'n vas anar a Algèria. Una cosa bastant inhabitual. Sí, va ser per fer una estada i estudiar una miqueta l'estat de la qüestió dels terratrèmols ocorreguts a Oran a partir de les cicatrius, és a dir, dels dipòsits. Inhabitual, especialment fa 10 anys. Imagino que avui la gent ja viatja més a Algèria. Sí. I has tornat, per cert? No, però m'agradaria. Ho tenim tan a prop? Sí, però ja t'ho dic, és a dir, estan a prop, però tan lluny al mateix temps. Jo crec que amb vaixell ho devem tenir a poques hores. Sí, a tir de pedra, com diuen, però és que me'n vaig adonar compte que he estat també a Argentina i em vaig trobar com que el bot era més gran de Mallorca a Argèlia que de Mallorca a Argentina. Clar. Me refresc... Sistema social, també, sí, la mateixa llengua... Per cert, Laura, abans de passar a repassar alguns aspectes del teu viatge que ens hem deixat pendents, tu què n'opines del problema migratori de la Mediterrània? És un problema greu, la veritat, i que s'ha de fer qualque cosa, és a dir, me fa mal la sang veure aquestes situacions i que poca cosa, no, bé, no ho sé, jo crec que poca cosa se podria fer molt més, molt, però ha d'haver ganes i gent disposta. Crec que és important que al mateix temps que ens plantegem anar de viatge o fer de turista o fer d'investigador o fer del que sigui en algun país del nord d'Àfrica fem aquest tipus de reflexions com el que ens acaba de fer a Laura. Sí, no. Molt bé, ens havien deixat pendent unes mines de sal. Sí, unes mines de sal, que com bé hem dit, anàvem amb un cotxe, vam arribar a mines de sal d'una família que mos van trobar allà, que mos va acollir molt bé, la veritat és que són gent molt acollidora, i quan vam arribar a les mines de sal, me vaig adonar que no tenen el mateix sistema d'extracció minera com poden tenir a altres bandes, per exemple, del sud d'Espanya, no? O Eivissa. O Eivissa, sí. No empleaven carretilles, sinó que tenien ases i li esperaven les bosses en els costats. I tu veus un caminet petit, que jo passaven les persones i després els ases. Val? I jo hi vaig anar en diumenge, m'apens. I ells no feien feina i vaig poder observar com tenien les vistis per allà de fora. I no sé si ha canviat, perquè no estava molt, no s'utilitzava molt aquesta mina, però era impressionant veure els canvis de colors de la mina de sal. Era impressionant. És a dir, jo lògicament... Me va aparèixer fantàstica. Aquestes mines són a Tiut. A Tiut, sí. A més, se poden veure. Si tu mires Google Earth, se poden veure. Està cap a la dreta. Sal mineral. Sí. I aquesta sal mineral té res que veure amb aquelles pedres de sal que aquí a vegades arriben des nord d'Àfrica com a souvenir, que se fan làmperes de sal. No, també. Que va. Aquelles no són roses del desert, no? No. Això ja és un altre tema bastant complex que... D'acord, i estem parlant de sal per consum humà, també. Jo me penso que sí, perquè de vegades també pels animals n'hi donaven, vaig veure que n'hi donaven, no sé... Per curtir pells. Sí, supòs. Ara farem una cosa. Anem al desert? I tornem. Val, el desert és... Aquí tenc una anècdota bastant graciosa i és que vam anar... Aquí vau anar al desert, també. Home, i tant, allà, estava a prop. Perquè una gran part és desert. Efectivament. Quina calor. I molt va fer il·lusió, ja sé que ara que alguns me dirien de terrorista, no? Vam agafar el cotxe i vam fer dunes. Molt va pegar per fer dunes en el cotxe. Sí. Ara no se m'ocorriria mai, però en aquell moment vaig trobar divertidíssim. I tan divertit que m'ho van adonar que m'ho van quedar en mig de dues dunes. I cercant ajuda, els tuarets m'ho van trobar naltros i m'ho van cercar, van anar a l'aldea de vora i tractors i tot i m'ho van treure. D'aquesta interacció amb ells, doncs, hi va haver un jove que se va fixar en jo. Molt bé.
I va començar a dir-li, tant en Pablo, que era el meu company, com a Sònia, que era, en teoria, la meva traductora, que se volia casar amb mi. I jo, doncs, no m'interessava. Realment, no m'interessava. Llavors, quan tu ja vas trobar que no era tan divertit. Exacte, però la meva companya deia que sí a tot, ni no se'n donava compte, i, bueno, ella, en teoria, xerra àrab. I bé, va començar a girar-ho tot, i ja quasi tenia estrata fins que en Pablo, el meu company, se'n va donar i diu no, que totes dues són meves. I clar, i va ser quan li varen dir, jo pensava que era la teva filla i ella era la teva dona. Cap de les dues eren les seves dones, està clar. Clar, va associar. Sí, i sí, fort i no em moguis, que m'ho volien casar. I, sí. Quin malentès. Bé, no mal que vam arribar a temps, perquè allà, és a dir, quan dius que sí, definitivament ja és que sí. I te quedes allà. I te quedes allà, no? I m'ho volien per un parell de camells blancs i no sé què. Fas el que trobis, no? M'imagino. No, però la pregunta és si te cases, no podries tornar aquí. Vull dir, ja te quedaries allà. No ho sé, però tampoc ho vull saber. Deu que has provat de casar-me, ha d'estar bé. Com és, per cert, la societat argelina? Patriarcal, tancada, oberta... Matriarcal, culta... Passa, bastant. És a dir, jo vaig trobar que sí. Ho vaig trobar en el meu pare, és a dir, la gent que vaig conèixer allà. També he de dir que no estic d'acord en segons quines fets culturals, però... Hi ha masclisme? Sí. I opressió. En aquells anys, quan jo hi vaig anar, opressió n'hi havia. És a dir, ara això que diuen llibertat sexual, no n'hi havia. Me refereixo a les condicions. És a dir, si... tenen a dir si tu vols estimar una persona de mateix sexe, és a dir, estava totalment prohibit i castigat. De fet, te veuen a tu i ja se casen amb tu perquè ets una dona, sense saber quina condició sexual és. Sí, i altres coses, anècdotes, no pots sortir en el carrer amb els cabells banyats perquè significa que has mantingut relacions i està molt mal vist. Coses de dir detallets. A vegades aquests detallets també passen a altres països com Espanya, eh? També ho hem de tenir en compte. No, i tant. I de fet, a les Balears fa 100 anys, i no tant, també hi havia aquests detalls. Sí. No? Però també he de dir que les dones, les més joves, ja començaven a veure un canvi en la vestimenta, en la manera de pensar, els deixaven estudiar, podien triar una miqueta més, i això me va agradar. I vaig veure que hi havia continuïtat. Clar que sí. Quina conclusió en vas treure del teu viatge? Primer, des del punt de vista científic, Laura? Molta informació en poc temps. Molta. Molt gratificant i allà hi ha molta cosa, sí, per fer. Molt. I troc que no s'hauria de perdre a l'oblit, perquè aquest bosc... Val, n'hi ha que a Nord-Amèrica que sí, que són molt coneguts, però és que aquest també. I a lo millor ajudaria la comunitat d'allà. I des del punt de vista d'experiència... En el teu viatge a Argèlia, que va ser un viatge llarg, de 2 mesos, segons ens has contat, contenta i tornaries... Sí, tornaria. De més, la comunitat argelina me va obrir les portes sense cap... És a dir, me va deixar entrar i me varen fer sentir com uns d'ells. Si se volien casar i tot. Bé, però no me refereixo en aquests, me refereixo a la família que me'l va acollir a Tiut, perquè no hi havia, ja te dic, no hi havia cap hostatge allà, i me'l va acollir. Vam també poder veure la festa de l'Aïd. Què és l'Aïd? L'Aïd és una festa ara per la qual maten un xot, no estic molt d'acord, però bueno, i fan... Aquí. Exacte, per fer panades. Però... fan una sèrie de plats típics que només se fan per novembre. Me penso que és a principi de novembre, que és quan jo hi vaig anar i vaig coincidir. Però ja te dic, jo allà, per sobretot a Tiut, no era tan tancat com a Oran. Me refereix a les famílies, se nota més que les dones contribueixen més en els homes. En canvi, a Oran, aquesta diferència encara era més patent. És a dir, les dones per una banda i els homes per l'altra. Na Laura del Valle, aquesta investigadora del grup de Ciències de la Terra de la UIP, que avui ens ha contat la seva experiència a Algèria, principalment en el bosc fossilitzat i a les mines de sal de Tiut, que està a la frontera d'Argèlia, tocant el Marroc. Sí. Però no la part de baix. Sí, la part de baix... Més al Marroc. És el Marroc. Més a prop dels campaments de Tindouf. Sí. Sí. Del Frente Polisario, del Front Polisari. Sí, sí, nosaltres no hi vam anar.
Me'l van quedar allà, i a més que en Pablo havia de tornar, que si no t'adona hagués castigat. I més, sense senell, ja me diràs. Això de veres. Na Laura ha estat a altres països, i segur que un mes endavant la podrem tornar a tenir en aquesta secció de viatge, no és vera? I tant. Gràcies, Laura. A vosaltres. I enhorabona. Moltes de gràcies. Per viatjar. Serveix de molt, viatjar, que sí? Te lleva aquestes cucales que normalment m'ho diuen que tenim a mallorquins, però jo no ho crec. Veus el món d'una altra manera. Sí, coneixes... A més, tant geògrafs, geòlegs, el que han de fer és trepitjar la terra i conèixer-la de primera mà. I una altra cosa, aprendre que no estem sols al Efectivament, món. Que també hi ha problemàtiques mundials que s'haurien de tenir en compte i conscienciar un poc més. I en el món i en l'espai. I l'espai. Sideral. A IB3 Ràdio, Balears fa ciència, amb Enric Colat. Tercera hora del programa, Balears fa ciència i de 3 Ràdio. Ens queden encara 55 minuts per acabar el programa. I una de les coses que no hem fet a la segona hora, perquè avui la veritat és que hem arribat tard al viatge. Hem anat a Argèlia tard. Llavors, a la segona hora no hem pogut fer el concurs. Anem una mica retrasats. O sigui que el farem altra vegada ara. Tornarem a fer l'anunciat del concurs, que té a veure amb aquest Premi Nobel de Física de la setmana passada, Xavi. Això mateix, que els vàrem entrevistant amb Barry Barish, Premi Nobel de Física 2017. Però la pregunta té que veure amb... Bé, Premi... és senzilla. Anem a veure, la pregunta és fàcil. Què és una ona gravitacional? Que és el motiu pel qual és Premi Nobel de Física 2017. Volem saber... Què és una ona gravitacional? Tres opcions. Tenim tres opcions. És l'ona de la mà més gran enregistrada mai i que va tenir lloc en el Pacífic i va arribar, ni més ni manco, que 34 metres d'alçada. 34 metres? Tu t'imagines una ona de 34 metres? Ideal per fer surf. No ho sé jo, eh? Una altra opció seria que les ones gravitacionals són oscil·lacions de la curvatura de l'espai-temps. I la tercera opció? Una ona gravitacional és com una ona EGM amb molt d'èxit d'audiència a la ràdio. Ja sabeu que la ràdio funciona a partir d'ones. D'ones, però un altre tipus d'ones, no? Clar, i els colors també són ones. Menys mal que no m'ha xerrat de les ones electromagnètiques. Oh, clar, i també hi ha ones, quan tires una pedra s'aigua, fa unes ones. Sí, però aquesta ja tindria algú a veure amb el tema, eh? Amb el tema de les ones gravitacionals, justament. Sí, sí. Una bona manera per entendre la solució. Com va això, Michel? Tenim cridades? Sí? Molta gent mos està posant en contacte amb nosaltres. Però van ben encaminats o no, Michel? Van ben encaminats? Calcuns sí i calcuns no, veritat? Vinga, crideu ara mateix 971-13-9900 i quan quedin 5 minuts per arribar a les dues farem el sorteig, com cada setmana, per regalar un premi fantàstic, que és una excursió a Cabrera, per un oient més un acompanyant. Això mateix, i també una ensaïmada. Una ensaïmada en forma d'ona gravitacional. Sí. Gràcies a la pastisseria Can Canet i l'Associació de Forners i Pastissers de les Illes Balears. Repeteix el telèfon 971-13-9900. Què és una ona gravitacional? I podeu recuperar també les xarxes, el Facebook i el Twitter, l'anunciat, i... o podeu participar a través de... Directament. De les xarxes, allà mateix. Qüestió que qui ho adivini s'endú el premi. Fem una petita aturada, anem a publicitat, i en tornar fem meteo. Ah, que bé. Avui toca Agustí Jansà, que el recuperem. Quines ganes. Hola, Agustí. Bon dia. Com estàs? Bé, bé. De què parlarem avui? De calor.
De calor? Sí, jo crec que sí. Sí? Ara és època. Fa sí. molta calor avui? En aquest moment m'he mirat si la Porta de Palma hi ha 33 graus. 33 graus. No està mal. Bueno, però podria ser molt pitjor. Podria ser pitjor. Serà molt pitjor. Avui pot arribar en els 34, podria ser que 35 i tot, però vaja, no, de dic, moment no molt més. Dic en el futur. En el futur hi haurà, hi haurà de tot. Avui hem parlat, al llarg del programa, hem parlat de canvi climàtic i hem parlat d'aquesta conferència d'en Biel Jordà, aquest físic que he dedicat a l'oceanografia de l'IMEDEA i que a partir d'ara treballarà a l'Institut Espanyol d'Oceanografia. I ara abordarem doncs, un altre vessant de... que ens agrada a nosaltres sempre, com sabeu, amb en Agustí Jansà, parlar de meteorologia i parlar avui de la calor a l'estiu. Potser... particularment des de calor extrema parlarem. Aquestes puntes de calor. Sí. Onades de calor? Més que onades, puntes. Perquè per parlar d'onada de calor ja hem de fer referència a quina durada té, quant de dies s'hi està per damunt de Sant Llindar. No, parlarem dels llindars en si, de les puntes màximes que s'obtenen i per què s'obtenen aquestes màximes. Està entrant una calor, ja. Va, tampoc hi ha apretat. Balears fa ciència a IB3 Ràdio. IB3 dona una mà a la Fundació per a la Conservació d'Eivissa i Formentera. La seva missió és protegir la natura de les illes. Les prioritats són la cura dels espais rurals i marins i també les energies renovables. Per a més informació, poseu-vos en contacte amb nosaltres a info@ibizapreservationfund.org. Aquest mes de juny, tots podem donar una mà a la Fundació per a la Conservació d'Eivissa i Formentera. Escápate con Valeria y Halcón Viajes a Formentera. Ahora en solo 3 horas podrás disfrutar del paraíso. Salidas todos los días desde Palma a las 8 horas. Aventúrate con Halcón Viajes y Valeria desde 17 euros ida y vuelta en el mismo día. Solicite nuestras ofertas especiales de hoteles y apartamentos. ¿Cuántas historias son desconegudes y encara romanen amagades? Acompanyeu-nos per un recorregut on són presents els més increïbles i fascinants enigmes de la nostra terra. Misteris i llegendes a Font de Misteris, amb Xema Font. Dissabte a les 10 del vespre. IB3 Ràdio. IB3 Ràdio. La ràdio pública de les Illes Balears. A Eivissa i Formentera, 93.7. A IB3 Ràdio, Balears fa ciència, amb Enric Colat. Mira, Xavi, per les xarxes m'arriba això sobre el tauró blanc aquest famós. Ah, sí? Mira, la biòloga Anna Maria Abril... explica que, diu, el tauró blanc de Cabrera no era blanc, sinó, diu, diu en castellà, un marrajo sardinero, que no sé quina espècie és això. Clar, és una altra espècie, que és l'amnanassus, eh? No sé, podria ser. Un tauró... i quina espècie és aquesta? N'hi ha poquets, aquí li deim marraix. I el diferenciant també del que seria el tauró blanc, aquí sempre se li ha dit sol roig. En tot cas, jo trob que ara mateix ja és difícil de determinar això, no? Perquè, vull dir, l'únic que tenim és una fotografia d'aquest famós tauró. Sí, de tota manera, es marraix no arriben a 5 metres, fa com a molt 2.5-3, les femelles grosses. I aquest molt diuen que en fa 5, per tant, també és un altre dubte que sorgeix. Els taurons, els taurons blancs que avui han estat motiu de polèmica a les xarxes i ha motivat també aquesta petita entrevista que li han fet al director d'aquesta associació científica d'observació, el NITAC. Segur que les onades de calor, les puntes de calor no provoquen tanta polèmica, no, Agustí? A vegades quan són molt exagerades i es passa dels 40 graus un lloc com les Balears, doncs ja comença a tenir... repercussió social. Tot i que a vegades aquestes puntes de calor
esdevenen a llocs impropis. I llavors la gent mort. Jo record fa uns anys, a Rússia, te'n recordes? Sí, sí, sí. S'onada de calor el 2010, allò va ser terrible. Allò va ser terrible. I a França fa més... El 2003, sí. Sí. Ha hagut onades de calor molt fortes. Però bé, això no és exactament d'això de que vols xerrar. No, a la que ens estaríem referint quan parlem d'una punta de calor. Quan parlem d'una punta de calor, parlem d'una situació que en un moment d'anar permet que el termòmetre pugi molt més del que és habitual en aquell lloc. Però no vol dir que necessàriament que hagi de durar dies, ni que hagi de tenir repercussions greus per la salut, ni vol dir res del sol, sinó simplement que és una punta. I de fet, les causes també serien diferents. Sí, diguem que perquè hi hagi una punta singular, una punta d'un dia, una punta exagerada de calor d'un dia, fa falta unes certes circumstàncies, evidentment, que, naturalment, si són repetitives, si produeixen durant dies, llavors sí que parlaríem de l'hora de calor i de perill per la vida humana, però si no, en principi, no. Què mos cridaria l'atenció aquí a les Illes Balears? A les Illes Balears tenim unes temperatures d'estiu que són relativament suaus. És habitual a les illes, que és sobre la costa, Menorca, Eivissa, Formentera, també a la costa de Mallorca, és habitual no passar de 30-31 graus. Això és l'habitual, lo normal en ple estiu, que ara en aquest sentit ja començam a estar en ple estiu. A l'interior de Mallorca se puja un poc més, se puja normalment fins als 32, tal vegada 33, però això seria l'habitual. Per tant, què és el que crida l'atenció aquí? Crida l'atenció que en un dia determinat diguis la temperatura màxima ha estat avui de 41 graus. 41 graus a les Balears. I això com funciona? Com és possible? Però aquestes puntes de calor, segons el que ens expliques, sempre tenen lloc entre finals de... entre tot el mes de juliol i principis d'agost? Diguem que prefereixen el juliol que l'agost, però també n'hi ha a l'agost. Han vist puntes de més de 41 graus i de més de 43. A Balears hi ha registres de 43 i de 44 graus, i alguns s'han produït en els mes d'agost, no? Perquè se produeixi una punta d'aquestes exagerades, que és el que fa falta? Fa falta que la massa d'aire, o sigui, que calenta, evidentment. Què entenem per massa d'aire calenta? Que fora del contacte amb la Terra, la massa en si, diguem, la temperatura a uns 1.500 metres, que seria representativa des del que és la massa en si i no de l'ambient local, però sigui una massa càlida, realment càlida. La temperatura a 850 hectopascals, que són 1.500 metres aproximadament, ens dona la millor indicació de quin tipus de massa d'aire tenim. I la bé, puntes de calor a les Balears no són factibles si no pujam la temperatura a 1.600 metres, no puja per damunt dels 20, dels 22 graus aproximadament. Si no pujant damunt d'aquesta temperatura, ja no podem tenir puntes màximes. Perquè posem per cas que a 1.600 metres estiguem a 20 graus. 20. Fins on pot pujar la temperatura en terra? Pot pujar fins a 15 graus més. Perquè 15? Perquè a 1.500 metres en terra hi ha 1.500 metres de desnivell i la màxima variació de temperatura que pot arribar a haver dins l'atmosfera lliure és d'aproximadament un grau per cada 100 metres. Per tant, entre en terra, nivell de la mà, i 1.500 metres no podem passar, bé, ja direm després que hi ha alguna excepció, però vaja, en principi no podem passar d'aquest grau per 100 metres, que serien 15 graus en total. Per tant, si hi ha 22 graus a 1.500 metres, a nivell de superfície podem tenir 37 graus. I això ja comença a ser una punta forta, per damunt la temperatura del cos. Aquesta situació, aquestes puntes fortes, quan se poden donar? Pues se poden donar quan la influència marítima, en el lloc que considerem, dins el conjunt de punts de les Illes Balears, quan la influència marítima queda dificultada greument. Anem a veure, per entendre'ls molt. Les Illes Balears tenen les temperatures que he dit abans molt suportables, 30-32 graus de màxima, tenen aquesta temperatura molt suportable perquè són molt marítimes. És a dir, per tant, entra l'aire marítim i refresca. Que tenim sort.
tenim sort, evidentment que sí. Tenim sort de tenir aquesta influència marítima, perquè aquesta influència marítima mos suavisa molt el calor d'estiu. I no patim aquestes puntes que no tenen... No patim les puntes que correspondrien a la mateixa nostra latitud sobre la península, a la zona continental. Perquè, per exemple, a les regions al sud de Castella-La Manxa o no diguem Andalusia, en zones continentals se poden arribar a temperatures de 40 graus amb bastanta facilitat. Aquí, ja dic, no és que no se puguin arribar a puntes de 40 graus, però si, quan s'hi arriba és amb molta dificultat. Perquè, quina dificultat? Pues que no hi pot haver aquesta influència marítima descarada, perquè si hi és, no podem pujar més. O sigui, la mà mai puja per damunt dels 30, fins ara no ha pujat mai per damunt dels 30 graus de temperatura superficial. Amb aquesta temperatura, si ve vent de la mà, i sempre se podria dir que, en certa manera, es ven bé de la mà a les illes, no podem pujar gaire més d'aquest límit. Aquesta és la qüestió. Però, què és el que passa en dies de calor extrema? Avui podria ser un primer. No arribarem a tant. No arribarem a tant perquè avui no arribarem a un límit. Avui dissabte. No arribarem a un extrem exagerat, però sí que serà possiblement el dia més càlid a alguns punts de les Balears des de l'oclavit de temporada. Perquè, concretament, a Palma, concretament, en el sud-oest de Mallorca, el vent, en aquests moments, és de llevant. Quan el vent és de llevant, a Palma, la zona sud-oest de Mallorca, deixa de ser marítima, perquè ja el vent no mos ve de la mà, perquè el llevant no és la mà més pròxima que tenim. El llevant suposa que la mà se mos ha fet en fora, des de Palma, que estem a una era de mà, en situació de llevant, la mà se mos ha fet 50 o 60 quilòmetres en fora. Per tant, pot venir rescaufant mentre va travessant Silla. I per tant, per això podem tenir temperatures més altes del que podríem esperar. Diguem que en aquest tipus de situació, amb aquest tipus de situació de vents de llevant, Palma i el sud-est de Mallorca perden la influència marítima més forta. A l'interior de l'illa sempre se perd, en certa manera, l'interior de l'illa de Mallorca, que és l'illa gran, se perd la influència marítima bastant, però no tan important, perquè la mà, des de l'interior de l'illa, mai està més enfora de 30 o 40 quilòmetres. Per això, Agustí, sempre que si ens hi fixem aquestes puntes de calor de l'estiu a l'interior de Mallorca, sempre són a Sa Pobla... És que Sa Pobla tampoc és molt perifer, tampoc és molt interior. No. És a dir, Llubí... Sí, Llubí, Sa Pobla, Muro, és, de certa manera, el pol de calor de l'illa de Mallorca i, per tant, el pol de calor de les Illes Balears. Perquè, no en una situació com avui, no en una situació de llevant, que és la situació d'avui, en la situació d'avui, el pol de calor se'n va a Palma. Se'n va a l'est de Mallorca, a Palma, que el Calvià, Andratx. Se'n va cap aquí. Per quina raó? Perquè la mà se van fora. O sigui, la mà se van fora, és una manera de dir, òbviament, no és que la mà es mogui, però si es ven bé de llevant, en el sud-est de Mallorca ha de travessar tota l'illa. En canvi, Sa Pobla, Muro, Llubí, que tenen en més freqüències les puntes de calor de les Balears, els tenen quan hi ha situacions de vent del sud, que no deixi d'entrar la brisa. En aquest cas, des de Llubí, Muro, Sa Pobla, la mà, que és la mà del sud, se fa molt en fora. És el que li passa a Palma amb els llevants. O sigui, depèn de la situació del vent, que les màximes, les puntes de calor, se'n vagin a una zona o a l'altra de les illes. I això acaba, funciona fins i tot a les illes no tan grans. Menorca, les temperatures a Ciutadella solen ser més grans, més altes, una mica. No hi ha la diferència que hi ha a Mallorca. Però a Ciutadella les temperatures solen ser un poc més altes que a Menorca. Perquè a Ciutadella... quan hi ha llevants, que és moltes vegades en estiu, els vents han de travessar l'illa de Menorca, que no és com Mallorca, però déu-n'hi-do. A Eivissa, la zona de Sant Joan, queda mig tancada per muntanya respecte a la mà, o sigui, queda, en certa manera, aïllada de les influències marines més directes, i a la zona de Sant Joan, les màximes a Eivissa se poden disparar d'una manera molt important quan respecte de les temperatures de costa, com les que pugui haver a l'aeroport d'Eivissa, que és completament marítim. Els Pitiusos sempre fa més calor. No, els Pitiusos no fa més calor perquè els Pitiusos funcionen més marítimes, tenen un funcionament més marítim que Menorca i que Mallorca, curiosament. Els Pitiusos és molt normal l'estiu que hi hagi llevants, i aquests llevants refresquen, i excepte
a comptar els que queden aïllades, com ja dic, com pugui ser el terme de la població de Sant Joan i els seus entorns, excepte en aquestes zones, a tot l'altre, Eivissa té un ambient molt, molt marítim. A Menorca no ho és tant. A Mallorca ho és bastant menys. Eivissa és més marítima i, per tant, és que té més difícilment puntes importants de calor, encara que, com dic, també en té. A Menorca s'ha arribat a uns 40 graus, a Eivissa no. Aquest és el tema d'avui. Interessant ressaltar-ho, que no estem parlant de la calor en general i com afecta la calor els mesos d'estiu, perquè ja sabem que temperatures molt altes vora la mà doncs són insuportables d'aguantar, però estem parlant de puntes de calor. Estem parlant de, no sé si heu estat a alguns països del tròpic, que baixes de l'avió, estàs tocant a la mà i no pots suportar, però llavors és sempre igual. No sé si, allà no tenen puntes de calor. El que passa és que allà, a més, la humitat és molt forta. I hi ha que dir una cosa, quan hi ha puntes de calor aquí a les Balears, la gent va una mica confusa, quan hi ha una punta de calor important a les Illes Balears, la humitat sol ser baixa, no alta. Afortunadament, perquè sol la fa més suportable. Perquè ha dit... N'Agustí ho ha dit d'una manera molt gràfica, perquè la mà se'n retira. Sí, se'n fan fora, o sigui, depèn dels vents. O sigui, aquí solem dir gràficament, quan tothom li demanes, de bon més vent avui, de la banda de la mà. Sí, clar, perquè com que estem en una illa, sempre ve de la banda de la mà. D'acord, d'acord, però és que no és el mateix que vingui de la banda de la mà a Palma, per exemple, cas, quan hi ha sud-oest, que la mà la tenim de vora, a l'altra banda d'esquerrer, pràcticament, que quan vens a banda de la mà, després et travessa tota l'illa. Per la pobla s'atravessa tota l'illa quan es veig des del sud, i la mà és la costa sud, no la costa nord, que la pobla és bastant a prop, i a Palma, doncs, és quan es veig des de llavant, i així és com funcionen les coses. Això és una cosa primera que hi ha que tenir en compte. Naturalment, sí, el sol, que és el principal motor d'escalfament, l'escalfament de l'aire, l'escalfament de l'atmosfera, no és de dalt a baix, no és de la massa d'aire respecte cap a la inferior, sinó que és la insolació que escalfa en terra, escalfa la capa superficial, i això, aquesta escalfor se va transmitint cap a dalt, no? És una mica com quan a un carrer de poble hi ha pegat el sol tot el dia i s'escalfa especialment. Està calent, no? Sí, això seria la calor que va perdent. Sí. Clar, que seria el punt de partida, no? Perquè... Clar, si tu escaufes molt per radiació, per escaufar molt, partint d'una temperatura que ja és alta, clar, a l'estiu, juliol ja, més que ara, juliol ja, les temperatures de partida, les mínimes del dia, pues ja són bastant altes, i s'acosta encara són més. Si no soples, clar, vas afegint rescaufament, perquè el sol pega, que fins a on pots arribar? Fins que estableixes aquesta variació vertical d'un grau per 100 metres o 10 graus per quilòmetre, que seria exactament el mateix. Quan arribes a això, ja no pots pujar més. Per això tenim un límit en les màximes de calor. I aquest límit ens ve donat per la temperatura de 850 hectopascals. I aquest límit, per tant, quin seria? Pues sí, que si hi ha 22 graus, no passarem normalment de 37, però pot ser que no hi arribem. Avui tenim 22 graus a 850 hectopascals. Avui no passarem, segurament no passarem de 34, com a molt 35. No arribarem a les màxim teòric possible, perquè hem partit d'una temperatura de nit que no era tan exageradament càlida. Si això hagués passat en ple mes de juliol o cap al mes d'agost, podríem pujar més. Què ha passat quan a Mallorca, ho hem pogut comprovar, quan a Mallorca particularment, que segons els puntes arriba més amunt, quan a Mallorca s'ha arribat als 43 o als 44 graus, que s'hi ha arribat, si em passa que no se'n recordi, però s'hi ha arribat, i no s'hi ha arribat en època únicament recent, això també hi ha que dir-ho, alerta perquè l'escalfament, aquestes puntes de calor i el canvi climàtic no tenen una relació massa directa. Dic que quan hem arribat a 43-44 graus, es perd que dalt, a 850 hectopascals, a 1.500 metres, s'havia arribat en els 27 o 28 o 29 graus. Quan Agustí diu a dalt... Alerta! Avui som amb n'Agustí Jansà, expert en clima, meteorologia a la Mediterrània, i avui som en temps de calor, som en temps d'estiu. I no sé si a dalt, però al telèfon tenim en Pau de Vilches, que és el director del Laboratori Interdisciplinari del Canvi Climàtic de la Universitat de les Illes Balears. Pau de Vilches, molt bon dia.
Bon dia, bon dia. Som el subdirector. Subdirector. En Damià Gómez. Disculpa, sí. Exacte, sempre t'atribueixo la direcció del laboratori, Pau. Som aquí amb t'està sentint en Agustí Jansà. Hola, Pau, com va? Com anem, Agustí? També és membre del laboratori interdisciplinari. Un laboratori que avui ha sortit al programa no sé quantes vegades ja. I va, torna a sortir. Torna a sortir. Simplement... Tenim uns investigadors i investigadores molt, molt bons i no m'estranya que surtin per tot. Sí, efectivament, en Damià Gómez és el director i en Pau de Vilchez és el subdirector i et volíem felicitar a tu i en aquest laboratori per aquest cicle de conferències que ha conclòs aquesta setmana, aquest cicle de conferències tan divulgatiu sobre el problema del canvi climàtic, abordat des de tants punts de vista diferent, Pau. Sí, moltes gràcies. Jo crec que aquest era l'objectiu. El Laboratori Interdisciplinari de Canvi Climàtic, una de les riqueses, de les grans riqueses que té, és la diversitat de seus components. El fet de tenir gent que des de l'àmbit econòmic, filosòfic, físic, biològic, estudia el canvi climàtic, les seves conseqüències, i com fer-hi front. I precisament aquesta riquesa, nosaltres des del principi vàrem tenir molt clar que la volíem dur a la societat, que ho volíem posar a l'abast de la gent, perquè poguessin comprendre millor aquests fenòmens que al cap i a la fi ens acaben afectant a tots, també, no només a la natura, sinó que nosaltres, com a persones, que éssers vius, que formem part de la natura, també patirem les conseqüències del canvi climàtic i també som els principals responsables. I per això, des del principi, vàrem pensar que seria una molt bona idea organitzar un cicle de conferències regular que permetés a tothom que vulgui venir a xerrar amb gent que està en el primer nivell fent recerca molt puntera sobre aquest tema. Una de les conferències a les quals va participar també va ser en Agustí Jansà. Agustí? Sí, la primera. La primera, no? Sí. No sé quantes heu fetes, però és que... Una per més, o sigui, sis. Sis. Totes m'han paregut interessantíssimes. Ho han estat. Ho han estat. Des de tants punts de vista diferent. Heu donat una visió molt, molt completa, la veritat, i hi ha que felicitar-vos, perquè és una bona manera, pens, d'acostar el problema a la gent. Ara interromprem una mica l'estiu, però després continuarem, perquè queden moltes coses per dir. Queden moltes coses per dir, Pau? Sí, sí, moltíssimes, moltíssimes. Queda gent d'altres àmbits que encara no han intervingut, de l'àmbit de l'economia, de l'àmbit de la química, del dret, per exemple, jo mateix, de la geografia... Queden moltes coses per dir, a més és un camp fascinant, on se van descobrint coses noves cada vegada, i la idea és tornar a reprendre aquesta sèrie de conferències a partir de setembre, sempre les feines de dimarts de cada mes, a les 7... a l'edifici de Sarriera, d'aquí de Palma, de la universitat, i això, i convidam a tothom que vulgui a que vengui. I si tenen curiositat per sentir allò que s'ha dit, que com bé comentàveu, ha estat molt interessant, és important saber que la pàgina web de Slink, que és linc.uib.eu, linc.uib.eu, allà poden trobar l'enregistrament en vídeo de totes les xerrades que hem fet, començant per s'acabar fent Agustí, la primera de totes, i acabant per s'acabar fer en Biel Jordà fa només un parell de dies. Biel Jordà, el qual hem tingut a la primera hora del programa, i ja hem recordat que aquesta ha estat la darrera conferència del Laboratori Interdisciplinari del Canvi Climàtic, i als oients d'IB3 Ràdio els dic el mateix que tu, Pau, si me permets. Clar. Que també poden recuperar pues, totes les entrevistes de tots aquests conferenciants, que molts d'ells també han passat per, a part d'en Agustí, que com sabeu és col·laborador d'aquest programa per parlar de meteorologia. També hem xerrat d'aspectes que tenen a veure amb el canvi climàtic, avui mateix a la primera hora amb el físic i oceanògraf Gabriel Jordà, però també vull recordar aquella tertúlia tan especial i tan interessant que vàrem fer amb tu mateix, Pau, sí. I amb en Xavier, amb el biòleg Xavier Pastor, i amb i el filòsof... I amb en Xim Valdivielso. Això mateix, en Xim Valdivielso. Moltíssimes gràcies i reitero les meves felicitacions. Moltes gràcies. I enhorabona per el vostre programa, que també ha ajudat moltíssim a la ciència per cert, a tot arreu. Ja sabeu la primera conferència del setembre, quina serà o encara no? La primera conferència de setembre crec que la farà el doctor Enrique Morán Tejeda, que és de geografia física, i ell el que estudia sobretot és l'impacte sobre les neus i com la presència de la neu a les muntanyes se veu afectada per el canvi climàtic, i això té efectes, evidentment,
després sobre la disponibilitat d'aigua, aqüífers, etc. Molt bé. Pau de Vilchez, el subdirector del LINC, el Laboratori Interdisciplinari del Canvi Climàtic. Aquest oracle sobre el canvi climàtic de la universitat que enguany ha fet un esforç de divulgació per intentar acostar el problema del canvi climàtic a la societat. Gràcies, Pau. Moltes gràcies a vosaltres. Agustí, quan parlem, si parlem de neu i parlem de puntes de calor, la veritat és que són temes contradictoris i la veritat, qui no voldria pues, poder-se refugiar i que fos per unes hores sí, amb aquests neu, dies de calor. Que la neu està retrocedint en les planetes està bastant clar i és greu. Però, en canvi, curiosament, com a contrast, és una cosa que resulta una mica estranya. Aquestes puntes de calor de què hem parlat, aquestes ocasions especials en què la temperatura màxima a algun punt de les illes se dispara per damunt dels 41, o dels 42, o dels 43, o dels 44 graus, aquests extrems tan singulars, no sembla que estiguin, de moment, molt clarament afectats per el canvi climàtic, en el sentit que, si miram la història d'aquestes puntes, ens trobarem que el màxim de freqüència, el màxim nombre d'anys en què s'han produït aquests puntes per damunt de 41 graus, el màxim nombre d'anys que s'han produït és el decenni de 1981-1990, no el decenni, no la dècada més recents. Tindrem moltes més puntes de calor aquest estiu? Tindrem puntes de calor perquè cada any en solem tenir, però no tots els anys se passa dels 41 graus. Això ja també hi ha que dir-ho. No tots els anys se passa ni tan sols dels 40 graus. Però fer-nos a prop, sí que ens fèiem a prop. A Mallorca, segur. A Mallorca i Eivissa, més difícil. Però aquest estiu no serà tan terrible com l'any passat. No sabem com serà. L'estiu passat, no sabem, certament. L'estiu passat, efectivament, va ser molt fort. Però també hi ha que dir que l'estiu passat va començar molt prest. O sigui que quan havíem arribat en aquestes dates, a principi, estem acabant el mes de juny, ja havíem tingut unes temperatures molt altes i la mà estava molt calenta com a conseqüència d'aquesta acumulació continuada de calor durant els mesos de maig i juny. Aquest any no ha estat així, especialment el mes de juny ja ha estat bastant fresc, bastant plujós, i el mes de juny en part també, està bastant mogut. Per tant, no estem arribant amb aquestes mateixes condicions. Avui, que les condicions, ja dic, serien favorables per temperatura a nivell alt, per massa d'aire que tenim damunt, que és massa d'aire africana, amb pols de suspensions, etc. Avui, amb aquestes condicions, no serà fàcil que passem dels 34 graus o com a molt 35. En altres circumstàncies haguéssim pogut passar. Ja n'hi ha, no? Ja n'hi ha, ja n'hi ha, fa calor, i mos queixam, i a més, queixar molt, mos queixarem sempre, serà altres que... De tota manera, a mi el que me molesta bastant són aquests vespres de xaloc. Ah, aquest això és terrible. Xalocades. I, bueno, toquem fusta ara perquè, a veure, la situació avui, esperem que no se consolidi, però podria haver un moment en aquesta nit que fos favorable a una entrada d'aquestes de xaloc que fan bullir ses idees, diria, sa gent que està a la Serra de Tramuntana, a la vessant nord de la Serra de Tramuntana. Sabeu què podem fer? Pot ser que no es produeixi perquè la situació no és massa sostinguda de xaloc, en aquest moment ho és. Aquesta nit s'arribarà una punta de calor a nivell alt, per tant, la cosa podria combinar. Però no necessàriament. Les coses, les puntes exagerades, les coses extraordinàries, són difícils sempre. Són difícils sempre que es produeixin perquè han de combinar diversos aspectes. I aquesta combinació no sempre funciona. Però som un alliberant d'aquest tipus de coses. Sabeu què podem fer si són difícils? Ens posem a la fresca i sentim música. Quan a la Serra Tramuntana bufa xaloc en una nit d'aquestes, no hi ha fresca a cap lloc. No. Ivan, ens poses a la fresca? Estava esperando que cantes mi canción y que abras esa botella y brindemos por ella y hagamos el amor en el balcón. Mi corazón es un músculo sano, pero necesita acción. Dame paz y dame guerra y un dulce colocón y yo te entregaré lo mejor. Dulce como el vino, salada como el mar, princesa y vagabundo.